explicar a grans trets algunes característiques, algunes particularitats de la Festa Major de Vilafranca. I he tingut la sort de que hi hagi algunes bèsties o algunes feres per Catalunya, especialment de la meva ciutat, que ballen amb les coreografies que els hi he fet. Del que us puc parlar una mica de propietat és de bases de dades i del que hem fet aquest temps en aquests 20 anys que portem d'inventari patrimoni etnològic. Veurem el tipus de bèsties que tenen a Itàlia. Em centraré doncs, en els imaginaris del drac, en com, diguem-ne, al llarg de la història, els homes, les dones hem pensat, imaginat i representat el drac. Faré 5 pinzellades o reflexions que he fet sobre la meva experiència amb la feina de fer de constructora de bestiari festiu. Abans han tocat el drac i està molt bé perquè realment ha donat una dimensió incommensurable i és que s'han pogut moltes més coses i amb l'àliga passa exactament el mateix, però l'àliga té trampa. El ritual permet que la comunitat es vegi a ella mateixa i s'expliqui coses a ella mateixa, oralment, sobretot, i per això tenim bestiari, perquè el bestiari ens explica coses de la realitat que no es poden explicar llegint perquè ningú sabia llegir. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta nova edició del Festivitas Bestiarium, segona edició d'aquest any 2015. Procedim al lliurament per part de Jordi Margarit. La felicitat, el premi, és per tot el bestiari de Catalunya. Volem fer un reconeixement especial a la pirotècnica de Manuel Estalella. El jurat decideix atorgar el Premi Best a un personatge públic, el senyor Lluís Musté i Grau de Valls. El jurat ha decidit atorgar el Premi Best a una entitat o associació, a l'agrupació Seny Major de Cervera. Recull el Premi Xavier Miret, president de l'associació Seny Major de Cervera. Ha decidit atorgar el Premi Best a una iniciativa empresarial a l'editorial El Cep i la Nansa de Vilanova i la Geltrú. Demanem la presència a l'escenari del senyor Francesc Mestres i la senyora Cesca Mestres de l'editorial El Cep i la Nansa. Senyors tan amables, lliurar el Premi en Xavier Cordiní. Passem ara a lliurar el Premi Best a la comunicació. El jurat ha tingut en compte la seva capacitat demostrada. L'Àngel Om el donarà en tot cas al Quim Gil, que el recollirà en nom de la revista Caramella. Passem ara a reconèixer les entitats. Ha estat per els 3 toms infernals de la satàrica Sant Andreu de Barcelona. El jurat ha considerat que el Premi Best a una iniciativa solidària per al projecte Nit de l'Infern, l'agrupació sardanista de Cornellà de Llobregat. Premi al millor projecte estratègic d'una entitat. La Mamullada, impulsat per la colla del Mamut de Viladecans. Passem al Premi Best a la millor opció de conservació o recuperació de tradicions d'una entitat, el projecte Festa dedicada a les famílies de l'associació Colla Ferafoc de Sant Quintí de Mediona. Premi especial Best a la qualitat, tradició i estímul europeu a l'entitat Les Chevaliers de Tarascon, Bouches d'Iron, a França, que tenen com a màxim valor patrimonial la Tarasca de Tarascon.